Bona tarda a tothom. Sigueu benvinguts i benvingudes al pregó de la nostra festa major d'aquest any 2023 en honor a Sant Salvador i Sant Roc. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Avui comencen les nostres festes majors. És un gran honor poder estar aquí avui en aquesta plaça major com a regidora de festes i poder encetar aquest pregó tan especial. Cada any quan venen festes augmenta la vida al poble. La gent està al carrer compartint espais, menjades populars, vivències. Els dies estan plens d'actes, activitat al poble que hem creat en il·lusió entre tots i totes. Les entitats, la comissió de bous, la comissió de festes, l'Ajuntament. Les entitats són el motor i la unió dels pobles. Aquest any comptem amb la col·laboració d'entitats d'altres pobles com són la Coral de Veus de l'Ebre de Sant Jaume, que cantaran havaneres la nit de l'homenatge a la gent gran, i l'Associació de Gegants i Capgrossos d'Amposta, que acompanyarà les 9 carrosses el proper diumenge. Avui aquí dalt tenim un goig de joventut, futur del nostre poble, un munt de xiquets i xiquetes que són el millor que tenim a les cases. Són la riquesa de Godall i que per ells i elles ho fem tot. Moltes gràcies per donar-nos vida, moltes gràcies per voler ser pubilles i hereus de festes. Possible aquestes festes majors. Treballadors i treballadores de l'Ajuntament, comerços, bars, els veïns i veïnes que han decorat la plaça i altres veïns i veïnes que han decorat els seus balcons, carrers. Gràcies a la comissió de festes, comissió Bous, als meus companys de l'equip de govern, al nostre amic Ramon Blanc per acceptar ser el pregoner aquest any i la presentadora Olga Ralda, i com no ha de ser menys, gràcies, com ho he dit abans, a totes les entitats. Després de tot un any de treballar sense parar, ens mereixem gaudir de les festes majors. Ens mereixem viure cada dia de les festes intensament. Visca les nostres pubilles i hereus. Visca les festes majors. Visca Godall.